fer turisme i sortir, això ho volen, ho volen tots. I, però qui te servirà després? I qui t'atendrà? I qui farà les habitacions dels hotels? I estem en una situació límit i en una situació molt complicada la Federació d'Hostaleria de les Comarques Gironines parla clar. No es compleixen les expectatives, falta personal qualificat i està fallant el turisme espanyol de qualitat. Tot i que el nivell gastronòmic i d'allotjaments és excel·lent a casa nostra. El sector creu que el model turístic ha canviat i els està afectant negativament. Molt bon dia i benvinguts a l'informatiu migdia. El president de la federació, Antoni Escudero, també clamava contra els pisos turístics. De seguida, ho resumim tot plegat. Abans, però, repassem altres notícies destacades d'avui dijous, dia 5 de setembre. Uns 4.300 espectadors han passat aquesta setmana per alguns dels espectacles de la 24a edició del FITAC, unes xifres lleugerament superiors a les de la passada edició, la Diputació de Girona atorga gairebé 5 milions d'euros als ajuntaments gironins en accions per millorar l'eficiència energètica. Se'n beneficiaran 151 municipis d'arreu de la demarcació a través de quatre línies de subvencions de la convocatòria del Servei de Medi Ambient. El Girona Futbol Club ha estat nominat com el millor club europeu de l'any. Tot i que tothom ja està centrat en el nou exercici, és impossible no tenir present el que va aconseguir el conjunt gironí la temporada passada. I com els explicàvem en la introducció, amb l'entrada ja del mes de setembre i al final de la temporada estiuenca, la Federació d'Hostaleria de les Comarques Gironines fa un balanç del que han estat aquests mesos d'estiu. El seu president, Antoni Escudero, assegura que no s'han complert les expectatives i que els pisos turístics estan afectant negativament el sector turístic. La Federació d'Hostaleria de les Comarques Gironines tanca un estiu que consideren pitjor que el de l'any passat, amb ocupacions que ronden el 80% i que no han complert les expectatives del sector. El president de la patronal apunta un canvi d'hàbits i també dels destins que tant el turista nacional com l'internacional es cullen per passar les seves vacances. El turisme espanyol ha fallat, ha fallat i no ens i no, no ho creien, però I el turisme estranger també té destins a l'estranger importants. I a més a més ha afegit a tots aquests ingredients d'altra oferta d'hostalatge més econòmica, més barata i sense tantes complicacions. Escudero assegura que part de la culpa d'aquesta baixada en l'ocupació és l'oferta creixent en habitatges d'ús turístic, uns allotjaments que a la demarcació de Girona superen ja els 44.117 i que, segons el president de la patronal, han desconfigurat el tauler turístic. No és bo per l'hostaleria, ni és bo per l'hostaleria, ni és, bo pel turisme, ni és bo per les empreses, ni és bo per la gent que habita habitualment en, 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 en les ciutats. Sense, sense ficar-me en que si, si, si és legal, si no és legal, si és bo, si no és bo, això ha, ha, ha portat un trasbal de, de, de la manera que teníem configurat el turisme. Una nova realitat que ha fet els empresaris de l'hostaleria haver de baixar els seus preus per tal de poder competir amb aquesta nova oferta d'habitatges que cada cop estan més de moda entre els turistes estrangers. S'han tingut que baixar els preus de les habitacions dels hotels degut a tota aquesta competència que dic, perquè si, si tu no vens i hotel té una infra... un té, té una infraestructura de 20 o 25 persones o 30 o 40, ha de vendre habitacions encara que sigui més barat. Uh -huh. El senyor que juga un pis no té cap infraestructura o juga per internet, a la clau entra i ja està. Una altra de les problemàtiques del sector turístic és la falta de personal, tant als hotels com als restaurants, que va lligat amb el poc volum d'estudiants que Escudero lamenta que s'estan inscrivint aquests darrers anys a les escoles d'hostaleria gironines. Qui ha treballat a Catalunya a l'hostaleria? Els immigrants que venien. Ara qui treballen? Els immigrants que tornen a venir. Ara, ara què són? Són àrabes, són sud-americans, són gent d'altres països, perquè la gent d'aquí, ja n'hi ha alguns, però hi ha el, el propietari i, i ara hi ha propietaris i hi ha altres també, no? Per tant, és un ofici molt dur, la gent no, no vol fer els mateixos sacrificis, no tothom vol fer els mateixos sacrificis, és que no, no, no hi ha ni mà d'obra, ni gent que es vol dedicar. Ara, fer turisme i sortir, això ho volem, ho volem tots, I, però qui te servirà després? I qui t'atendrà? I qui farà les habitacions dels hotels? I estem en una situació límit i en una situació molt complicada i les administracions han de posar Uh, fre a tot això i sobretot no podem, no podem aguantar la quantitat de baixes que tenim fins ara i sobretot no podem aguantar moltes no, normatives laborals que hi ha que això es perjudica a nosaltres però en definitiva perjudica el conjunt, perjudica la ciutadania i perjudica l'economia del país. El president de la Federació d'Hostaleria de la Demarcació recorda que tant les comarques gironines com el conjunt de Catalunya han crescut gràcies al turisme i que des de les administracions cal posar mà per aturar les problemàtiques que estan fent deslluir el sector. I ens desplacem fins a Camprodon, perquè l'alcalde del municipi, Xavier Guitart, ha posat a disposició el seu càrrec de vicepresident del Consell Comarcal. Una decisió que ha pres després de conèixer que serà el nou delegat del govern a de Girona. Guitart ocupa diversos càrrecs polítics i ha deixat clar que ha de renunciar a certes responsabilitats. Tot i això, té clar que no deixarà de ser l'alcalde de Camprodon, tot i que haurà de delegar algunes funcions. Tampoc descarta fer més passos en els pròxims dies. Xavier Guitart ha posat a disposició el seu càrrec de vicepresident del Consell Comarcal del Ripollès. Aquest dimarts es feia públic que l'alcalde de Camprodon seria el nou delegat del govern a Girona, agafant el relleu a Anna Torrenta. Guitart forma part del govern del Consell Comarcal des del 2019, any que va entrar també com a alcalde de Camprodon, un càrrec que ha revalidat en els últims comicis municipals. És alhora l'encarregat de l'àrea de serveis de les persones, dinamització turística i comerç i presideix el Consell Esportiu. Des de l'any passat també ocupa el càrrec de vicepresident de l'entitat i presideix el Consell d'Alcaldes i d'Alcaldesses. És per això que Guitart ha decidit posar el càrrec de vicepresident a disposició, un traspàs que assegura que es farà de manera progressiva. Tinc clar que, que tot no pot ser en aquesta vida, no? I, i evidentment, ojalà ho pogués fer tot i, i em faria molta il·lusió i he posat el meu càrrec a disposició del president del Consell Comarcal, això ho vaig fer ahir mateix, per tant, vaig posar el meu càrrec a disposició del president, sí que em va demanar el president, no? com és lògic, jo sóc el vicepresident, em demana un desescalat o, o una no abandonar el barco, no? ara ja repentinament demà, sinó que abandonar el progressiment en el barco, intentant fer un traspàs ben fet, intentant fer les coses ben fetes i això és el, el que m'ha traslladat i el que intentaré fer. Guitart ha avançat que mantindrà el càrrec d'alcalde, que és prioritari per ell, però que la dedicació serà menor delegant responsabilitats als seus regidors. A mi això és, és el punt número 1. Jo, jo no vull deixar l'alcaldia de Camprodon, a mi m'agrada molt ser l'alcalde de Camprodon, per mi Camprodon és el primer. I a partir d'aquí, bueno, la, això es va precipitar una mica, la setmana passada eh, se'm truca, se'm comenta l'opció de que, bueno, que dintre dels noms no, que es mouen dins del govern podia ser jo una de les persones. La veritat és que crec que hi ha moltíssimes persones preparades per ser delegat del govern i la veritat és que quan m'arriba la trucada del president dient-me que que la persona escollida soc jo, la veritat és que, que m'agafa, primer de tot, de sorpresa, segona, amb un orgull enorme perquè pensin en mi, i la veritat és que, com vaig dir el president, intentaré fer el millor possible i intentaré traslladar les inquietuds del territori. L'alcalde de Camprodon afronta aquesta nova etapa com un repte i amb ganes de treballar per al territori. Com un nou repte, com, com un repte que es veuria personal, no?, de, de veure realment, per bueno, què es cou, no? què es puc fer per, per al territori i, i com puc treballar per ajudar el govern de la Generalitat a, a, tirar endavant no? aquest nou projecte, aquesta nova, bueno, aquesta nova estratègia que, que es vol dur des del territori. Jo crec que, que el, el perfil que s'ha buscat en mi és molt clar, no? el perfil de la proximitat i el perfil de, de l'escoltar i poder traslladar les inquietuds del territori cap al govern. Eh, jo crec que el que se m'ha encomanat és això, és fer molt de territori i com bé sabeu, si una cosa tingues que no no m'espanta ni la feina ni, ni, ni el fer territori. Per tant, el que se m'ha encomanat és això i espero poder estar a l'altura i poder fer les coses eh, com toquen. Guitart assegura que encara és molt recent i que està pendent de veure com evoluciona el traspàs, tot i que ja ha avançat que podria anunciar més canvis en els pròxims dies. I de Camprodon tornem a Girona, perquè la Diputació del municipi destinarà els propers dos anys gairebé 5 milions d'euros als ajuntaments de la demarcació en actuacions per millorar la seva eficiència energètica, reduir l'emissió de gasos amb efecte hivernacle i implantar les energies renovables a tot el territori. Es tracta de la dotació més alta en una convocatòria del programa del Pla d'Elecció, des de que va ser creat. Un total de 151 ajuntaments gironins es beneficiaran d'aquests ajuts, repartits en quatre línies. Algunes de les accions seran les de substitució de lluminàries exteriors, convencionals, per tecnologia LED, o els canvis de finestres i aïllaments tèrmics d'edificis públics, instal·lacions o equipaments. A més, també s'afavorirà la instal·lació de plaques socials fotovoltaiques, en règim d'autoconsum compartit amb la ciutadania, així com sessions informatives a la ciutadania per impulsar projectes de rehabilitació energètica. I els equips d'atenció educativa de l'ONCE donen suport a 115 estudiants sexe o amb discapacitat visual de Girona que afronten aquests dies el començament del curs escolar, tot garantint la seva inclusió educativa i social. De fet, des de l'ONCE s'impulsa un model d'educació inclusiva que permet que pràcticament la totalitat dels alumnes sexe surts de sexs o amb discapacitat visual que s'incorporen a les aules aquests dies a tot el territori ho facin en centres ordinaris. Així ho explica Fran Rodríguez, director de l'ONCE de Girona. Des de l'11 eh, s'impulsa el que és l'educació integrada, no? eh, inclusiva. Què vol dir això? Que els alumnes amb deficiència visual, eh, total o greu, ho facin a escoles ordinàries. Per tal, que aquests alumnes doncs, tinguin el mateix currículum que la resta dels companys de, de l'aula. No? I és a través d'aquests equips doncs, que sobretot el que es treballa és aquelles matèries que els alumnes tenen un accés més complicat, no? com per exemple l'estudi de, de llengües, no? com l'anglès, que la gran part, la majoria, eh, els llibres són doncs, vinyetes, són dibuixos, i clar, els nostres alumnes no poden seguir aquestes pautes. Llavors, el que fan els nostres equips d'educació de, inclusiva és treballar amb l'alumne i amb, amb l'escola per tal d'adaptar aquest material, no? ja sigui a través de do de làmines amb relleu o audiodescripció d'aquests dibuixos, vinyetes, etc. I en l'àmbit cultural, la 24a edició del FITAC tanca amb més de 4.000 espectadors que han gaudit d'alguna de les propostes que han tingut lloc en diferents punts de Girona i municipis de la demarcació. Una cita cultural que tornarà l'any vinent amb més força que mai per celebrar el 25è aniversari del seu naixement. Uns 4.300 espectadors han passat aquesta setmana passada per alguns dels espectacles de la 24a edició del Festival Internacional de Teatre Mater de Girona. Unes xifres d'ocupació lleugerament superiors als de l'edició passada i que són molt ben valorades per l'organització. Han estat cinc dies d'activitat molt intensa amb una vintena de propostes de companyies d'arreu del món, confirmant l'esdeveniment com un punt de referència internacional del teatre amateur. El FITAC és un festival de convivència, és a dir, és un festival que les companyies venen i no només venen a fer la seva obra i ja està, sinó que venen, descobreixen la ciutat, descobreixen el que és el festival amb totes les companyies, els donen moltes opcions perquè es formin, perquè visquin del FITAC igual que nosaltres perquè eh, facin relacions entre altres companyies i així crear una mica cada edició de FITAC, fer-la i crear una petita família. Des de l'organització destaquen el ple del públic en bona part dels espectacles, que s'han repartit sota el lema Clima FITAC en diferents punts de la ciutat de Girona i en cinc municipis més de la demarcació, Caldes de Malavella, Camp de Bànol, la Cellera de Ter, Sant Gregori i Vidreres. Uh, aquest any estem realment molt contents i contentes perquè en tema d'aforaments hem fet uns aforaments que, que realment uh, sorprenents, vull dir, feia anys que no teníem uns aforaments així. Uh, és un festival, en direm, diferent, perquè el FITAC uh, és un festival que podem veure companyies que venen, han fet grans esforços, eh, que han fet molts quilòmetres per venir, més eh, una, per una banda, descobrir les companyies de teatre amateur fantàstiques que tenim aquí, més aquestes companyies internacionals també, que fan tants esforços per presentar-nos uns productes tan, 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 tan bons com els que ens presenten aquí a FITAC. Una 24a edició que enguanya obert la porta d'espais habilitats especialment per aquesta ocasió, com és el cas del refugi antiaeri del Jardí de la Infància. L'esdeveniment també ha apostat per l'accessibilitat, amb l'objectiu d'arribar a tots els públics, amb espectacles accessibles per a persones amb ceguesa, sordesa, així com espectacles amb sobretítols. Un fitat que clou un any més sent tot un èxit i mira ja cap al futur, amb la celebració l'any vinent de la 25a edició del festival, que promet ser molt especial. I tanquem la cultura parlant de veneres i un sopar popular, que van servir aquest dissabte per celebrar un any més la plec de Sant Llop de Riells i Viabrea. La nit va començar amb un sopar a l'aire lliure organitzat pel Club Riells i Viabrea, en el que han participat 145 persones. Mm -hmm. Riells i Viabrea ha celebrat aquest darrer cap de setmana la plec de Sant Llop, una trobada que ja ha esdevingut una tradició al municipi. Les activitats s'han dut a terme a l'ermita de Sant Llop, un recinte romànic del segle XIII situat als afores del nucli urbà. La nit del dissabte ha començat amb un sopar a l'aire lliure, organitzat pel Club Riells i Viabrea, en el que han participat 145 persones. El sopar ha consistit en botifarrada popular que s'ha servit amb pa amb tomàquet, beguda, cafè i postres. Una ballada festiva i de germanor on tampoc hi ha faltat la música en directe. El grup Marivent ha ofert un recital de veneres. Durant la mitja part de l'actuació s'ha servit ron cremat per tots els assistents a la ballada. L'acte ha estat organitzat per l'Ajuntament amb la col·laboració del Club Riells i Viabrea i l'Associació de Veïns de Riells del Montseny. La celebració va culminar diumenge amb la missa i un pica-pica popular. Que no, les, no les seguiu, ole. què? Ole, ole. Seguiu-me. Que vente conmigo, chinita. A l'espai el temps no passa en hores en somriures. Passen il·lusions, en emocions. Passa entre mm", i oh. Perquè a l'espai el temps passen experiències, Espai gironès, l'espai infinit. Stein, on hi trobaràs tot tipus de material per l'oficina, papereria, articles d'escriptura, copisteria, impressió digital i de gran format. Ens trobaràs al carrer Pompeu Fabra 10 i 11 de Girona. Benvinguts al show Rasca i Guanya d'Espar. Aquest setembre, per cada compra superior a 20 euros que facis a Espar, tens l'oportunitat de guanyar descomptes directes i entrar en el sorteig de tres cotxes com aquests. Espar, sempre a prop teu. Municipal d'Art obre les inscripcions per al proper curs a la Mercè, un centre cultural polivalent i pluridisciplinari que gestiona una àmplia programació d'activitats culturals relacionades amb l'art i les humanitats. Si t'interessa l'art, inscriu-te al proper curs. Preinscripcions del 2 al 8 de setembre. I arrenquem els esports parlant del Girona, perquè el club gironí ha estat nominat com al millor club europeu de l'any. Tot i que tothom ja està centrat en el nou exercici, és impossible no tenir present el que va aconseguir el conjunt gironí la temporada prèvia el que va aconseguir l'equip quedant tercer a la Lliga i aconseguint el bitllet per primera vegada a la seva història per jugar a la Champions. És tan històric que a Montilivi pot caure encara un altre reconeixement. L'equip ha fet públics els cinc equips nominats al Club de l'Any en la gala de la Pilota d'Or 2024 i el Girona n'és un juntament amb el Real Madrid, Borussia Dortmund, Manchester City i Bayer Leverkusen. D'aquesta manera, el Girona opta a ser designat pel diari francès com el millor club de l'any. Tocarà esperar, però, per saber la resolució ja que la gara dels 68 premis de la pilota d'or se celebrarà el 28 d'octubre a París. D'entre totes les diverses categories de premis, el Girona també té opcions de dir alguna cosa en els Copa, que distingeixen el millor jugador jove. En aquesta llista hi són Savinho, ara del Manchester City, després d'un any brillant a Montilivi, i qui també hi figura és el central gironí del Barça, Pau Coversí. Tot un èxit que ha vingut donat de la gran temporada que va redonir l'equip de Mitchell el curs passat. I continuem parlant del Girona, perquè el porter Juan Carlos ha estat el sacrificat per a la Champions juntament amb el jove irlandès Gabriel Misehoui, que tampoc és a la llista A. En aquest sentit, dimarts era el darrer dia per presentar a la UEFA la plantilla que competirà a la Lliga de Campions. La UEFA permet 25 fitxes, sempre que 4 de les quals siguin de jugadors que hagin passat 3 temporades pel planter entre els 16 i 21 anys. Aquesta premissa només la compleix Arnau Martínez, actualment. I per tant, el Girona, amb una plantilla de 23 jugadors inscrits amb el primer equip a la Lliga, ha hagut de descartar-ne un. L'escollit ha estat Juan Carlos Martín. El porter de 36 anys ha estat el sacrificat per adaptar-se a les normes que exigeix la UEFA i no podrà jugar ni ser convocat per cap dels primers partits de la competició. El porter de Marchamalo Malo ja va ser el futbolista descartat diumenge passat al Sánchez Pizjuán. D'aquesta manera, Gazániga i Pau López seran els porters disponibles per a Europa. Apuntar, però, que la cosa podria variar a partir del mes de febrer si el Girona supera la fase de la Lligueta. Abans de les eliminatòries, els clubs podran inscriure un màxim de 3 jugadors nous, abans del 6 de febrer del 2025. Sempre és clar, senyissa la normativa estipulada pel màxim organisme europeu a nivell de clubs com és de la UEFA. Així doncs, Juan Carlos és el sacrificat de la llista A que ha presentat el club gironí, tot i que també hi ha una llista B en què els clubs poden inscriure abans de cada partit jugadors nascuts a partir del 2003. Caldrà veure si en aquesta segona llista el club hi pot fer entrar Gabriel Misehoui, perquè la UEFA també demana un seguit de requisits. En aquesta llista B, el Girona haurà d'inscriure-hi un tercer porter per a cada partit. El teòric titular del filial, Sergi Puig, tot i que per edat no pot entrar-hi, hi hauria de ser algun altre. I passem a parlar de bàsquet, perquè el Bisbal Bàsquet ha anunciat el fitxatge de l'americà Nico Gosnell. El pivot de 25 anys i 2,05 metres arriba a la capital del Baix Empordà procedent del KK Prido d'Espàrtac, de la primera divisió de Bòsnia, i es converteix en la tercera incorporació del curs a l'estrena de la segona FEP, després de fer oficials al base Joel Vin Cabrera i l'interior Espas Nikolov. D'aquesta manera, l'equip de Carles Rofes suma un pivot modern, que ha jugat la seva etapa rookie al Rapla d'Estònia i al Pridor Bosnià. La seva carrera s'ha desenvolupat a la NCAA Divisió 2. Apuntar també que aquest estiu ha estat seleccionat com a jugador de proves amb el filial dels Dallas Mavericks. Ara Gosnell encetarà una nova etapa a la Bisbal, a segona feb. Finalment, afegir que els bisbalencs disputaran avui el segon amistós de pretemporada contra el Tolosa al Pavelló Vell. Un pavelló vell en el que continua la posada en marxa pel debut del dia 12 d'octubre a la tercera categoria del bàsquet estatal. I tanquem els esports parlant d'hoquei, perquè el Girona Club Hoquei okay Femení té l'objectiu de competir novament per mirar de recuperar l'hoquei Lliga Femenina. Un repte majúscul que espera solida la mà a les tres noves incorporacions que ha obtingut l'equip gironí a aquest curs. El Girona Club Hoquei okay Femení ha arrencat una nova temporada de la mà d'Albert Bou amb el propòsit de competir novament per mirar d'estar a la part alta de la classificació. Un conjunt gironí que únicament ha patit una baixa aquest estiu, però que l'ha soplert amb tres incorporacions de nivell. D'aquesta manera expressa Bou la seva satisfacció amb la plantilla conformada. Al final l'afrontem, la nova temporada, pues, amb l'objectiu de tornar a estar competint el màxim de dalt possible, tornar a intentar veure ja, si podem arribar a la Copa, veure ja, si podem estar un altre cop als play-offs. Al final hem fet pocs canvis, ha marxat una jugadora, n'han vingut tres. Crec que el balanç és positiu perquè hi hagi més competitivitat a l'equip. Uh, en, aquest, en aquest any que entrem, doncs, entrar a les convocatòries tan diminuts doncs, segurament serà més car perquè som entre 9 i 10 jugadores que poden estar allà a les convocatòries del primer equip i això farà que bueno, entenem cada fer que hi hagi competitivitat màxima amb les jugadores i que això ens faci créixer una miqueta a nivell personal, però molt content, la veritat és que com a quedat l'equip estic molt content. Nayara, Martina i Nadel són els noms de les tres noves jugadores del conjunt gironí per competir a Lliga Nacional Catalana. Tres jugadores provenients de tres destins diferents, com són Oviedo, Palafrugell i Suïssa, amb grans reptes personals en aquest projecte. Jo pues crec que mejorar millorar i entrenar dia a dia i donar lo tot. Aprendre molt, aprendre de les meves companyes, de l'entrenador del club i créixer cada dia més. Jo també seguir creixent personalment i sí, donar-ho tot. Les tres han arribat a l'entitat per diferents motius. Protege showfront en aquesta oportunidad amb molt il·lusió i ambición para per mirar a superar els registres del curso previ. Pues con mucha ilusión de afrontar nuevos objetivos y muy motivadas. Pues con muchas ganas de superarme cada día y llegar lejos. Ya yo también muy motivada, algo muy nuevo pero con muchísimas ganas. Pues yo creo que hay que ir a por todos los objetivos, tanto a la Copa Juventud, como a Princesa y Playoffs a todos. igual, arribar a intentar pujar aquell lliu amb sort i donar-ho tot. I yeah, llegar-lo llegar el més lejos possible. Un Girona Club Hockey femení que amb aquestes tres noves peces confia en estar novament a l'alçada del que la gent espera, aconseguint així una major competitivitat entre les jugadores i extraient un major resultat a nivell col·lectiu. Un equip gironí que diumenge vinent a les 4 de la tarda es juga el primer títol del curs davant el Vigues i Riells, en la final de la Supercopa Nacional Femenina, en un campionat que jugarà ni més ni menys que com a local al pavelló de Palau 2. I abans d'acabar, fem un repàs, un tastet, al més destacat de l'informatiu. La Federació d'Hostaleria de les Comarques Gironines està tancant un estiu que consideren pitjor que el de l'any passat. Les ocupacions han rondat el 80% i no han complert les expectatives del sector. Uns 4.300 espectadors han passat aquesta setmana per alguns dels espectacles de la 24a edició del FITAC, unes xifres lleugerament superiors a les de la passada edició. La Diputació de Girona atorga gairebé 5 milions d'euros als ajuntaments gironins en accions per millorar l'eficiència energètica. Se'n beneficiaran 151 municipis d'arreu de la demarcació a través de quatre línies de subvencions de la convocatòria del Servei de Medi Ambient. El Girona Futbol Club ha estat nominat com el millor club europeu de l'any. Tot i que tothom ja està centrat en el nou exercici, és impossible no tenir present el que va aconseguir el conjunt gironí la temporada passada. I fins aquí l'informatiu. I ja ho saben, nosaltres tornem a les 8 amb més notícies. Moltes gràcies per la confiança i que passin una molt bona tarda.